Bueno, però això, jo crec que això és sentit comú, no tirar-se de les roques, no? Però, vamos, l'accident d'aquest tipus, malauradament, en tenim bastants, n'hi ha bastants, i no podem fer res més que leccionar la gent i demanar-li precaució i que vagin molt alerta. Sobretot, tot això de fer, de tirar-se, en primer lloc, que no trobin un obstacle immediat, i en segon lloc, que hi hagi fons suficient per poder fer aquesta pràctica.